Bon dia, s'acosten dies del millor vòlei amb la Copa del Rei i el Mallorca espera també veure els millors dies del seu darrer fitxatge. El club ha presentat avui a Leo Suárez, malgrat que diumenge ja va debutar contra el Corcón. Recorda que el mitjapunta argentí té 22 anys i arriba cedit fins a final de temporada pel Villarreal. La primera volta va jugar al Valladolid. La Pucela va disputar manco minuts dels que voldria, 12 partits, 7 d'ells com a titular, on va fer 2 gols. De moment, el jugador promet feina i sacrifici. Aportar el 100 de mí, correr hasta el último minuto y tratar de jugar, de dar asistencia, y si hay algún gol, bienvenido sea.